Molt honorable president, honorables consellers, señoras y señors, tots els que ens estan veient. Hoy algunos hablaban que este iba a ser un día solemne. Hoy algunos decían que este iba a ser un día histórico para Cataluña. Quiero empezar, aunque haya susurros, diciéndolo como lo estoy diciendo, en castellano, también lengua patrimonio de todos, que hoy es un día triste para Cataluña. Hoy estamos viviendo momentos muy graves para nuestra historia. Estamos ante una gravísima crisis económica en Cataluña, en el resto de España y en la Unión Europea, y estamos además ante una doble crisis añadida, una crisis institucional y una crisis política. Considero que frente a esa crisis institucional debemos modernizar nuestro actual sistema autonómico que nos ha permitido llegar hasta las mayores cotas de autogobierno de nuestra historia. Pero permítanme, señoras y señores diputados, si yo hoy no lo dijera, estaríamos haciendo un debate fuera y al margen de lo que pide el pueblo en Cataluña. Creo que hay una gravísima crisis política, con un grave descrédito de los políticos, que además se está agudizando por los graves casos de corrupción. Y quiero decir, en nombre propio y en nombre de mi partido, que yo estoy muy orgullosa de pertenecer al partido al que estoy, pero que nosotros somos los primeros en dar explicaciones tanto de las informaciones que salen como de aquellos casos judicializados y también de responder ante ellos. Pero también les digo, nosotros no nos envolvemos en ninguna bandera, nosotros respondemos y quien haya cometido delitos responde. En este caso, y al que me refiero además, hay en Cataluña graves casos de corrupción. El caso Palau, con su sede embargada. El caso Pallarols, en el que algunos han llegado a acuerdos con, en este caso, posibilidad y legitimidad jurídica, pero con absoluto, desde luego, consideración por parte de nuestro grupo. Casos como el de ITV, como el caso Pretoria, como el caso Mercurio, nos llevan a todos a hacer una reflexión. Es el momento de los liderazgos, es el momento de la humildad en la clase política, es el momento de dar respuesta frente al grave descrédito de los políticos. Además, usted hoy, señor Mas, a través de su grupo parlamentario y de Esquerra Republicana, Iniciativa Catalunya Els Verds, nos trae hoy una propuesta unilateral de independencia a través de la trampa del derecho a decidir. Y yo debo decirle que hoy algunos quieren iniciar el camino hacia la independencia. Y debo decirles que ese camino va a fracasar. Cataluña y la mayoría del pueblo catalán no quiere la independencia, no quiere que se les condicione ni que se les divida entre unos y otros. Lo que usted está haciendo hoy es un pulso y un desafío al Gobierno de España. Me decían esta mañana, hay que ser coherentes. Si el señor Mas representa al Gobierno de España y es miembro del Gobierno en Cataluña, debemos hacerle caso. Si él actúa en contra de la legalidad y en contra de los intereses del Gobierno, no se le puede hacer caso. Al contrario, debemos estar enfrente, que es lo que estamos haciendo. Señoras y señores, esta legislatura empezó mal, pero va a seguir peor, porque ustedes están fraccionando y dividiendo a la sociedad catalana. Yo quiero decirles que frente a algunos, al Partido Socialista, que les ha costado mucho decidirse, y por cierto, señor Navarro, bienvenido al lado de la democracia, bienvenido al lado de la legalidad democrática, bienvenido, sí, sí. Bienvenido al lado de la legalidad democrática, porque cuando el señor Junqueras ha hablado aquí de democracia, por cierto, sin ninguna base jurídica, aquí nadie ha dicho nada. La democracia no existe sin legalidad y la legitimidad democrática no existe sin legalidad que dé amparo a esa democracia. Esa es la democracia y eso es lo que nosotros defendemos. Por eso hoy entendemos que esta declaración es una declaración de intenciones. Y que aviso, si tiene consecuencias jurídicas, que las puede tener, este grupo actuará. Creo además que lo que hoy se apruebe aquí creará inestabilidad jurídica, política y no ayudará a salir de la crisis económica. Los catalanes no nos merecemos una maledicció i una maldició com la que estem patint.
Des d'Esquerra s'ha imposat un text a Convergència i Unió. Iniciativa des del principi es va sentir traïda. El Partit dels Socialistes ha entrat en convulsió i ja veurem com acaba. I la pròpia Convergència i Unió està en una gravíssima crisi interna. Els catalans no hem de pagar un preu tan alt i tan car per al seu fracàs com a president. Però, a més, senyores i senyors, vostès parlen del dret a decidir i parlen del que està previst en el seu text i en la seva proposta. Mirin, el dret a decidir s'ha d'emparar en les normes legals i vostès el que volen és canviar la Constitució que varen votar tots els catalans. L'exercici de la sobirania, segons estableix la Constitució, és un exercici de la sobirania del poble d'Espanya i, per tant, aquest és un fals debat. Mirin, la sentència del Tribunal Constitucional 103/2008, per cert, de l'11 de setembre, estableix que el dret a decidir cap a l'autodeterminació és inconstitucional i il·legal. Senyors del Partit Socialista, vostès porten en el seu programa electoral el dret a decidir. Ja hi ha una sentència del Tribunal Constitucional que diu que el subjecte sobirà del dret a decidir és Espanya. Ja hi ha una sentència que diu que el subjecte no pot ser cap altra comunitat autònoma i que qui ho impulsi estarà actuant al marge de la llei, al marge de la Constitució. Ja ho diuen aquí. I vostès volen portar el poble de Catalunya a una il·legalitat i a una actuació inconstitucional. Senyor Junqueras, a vostè li agradarà molt llegir Rousseau, Montesquieu, Locke i una gran part de la història i declaracions al llarg de la història del dret polític. Però, escolti, llegeixis més la Constitució espanyola i la legalitat espanyola a la que vostè té empara. Llegeixi-ho més i faci com la seva obligació que es compleixi. Els hi dic perquè, a més, aquesta declaració va en contra de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. El senyor Mas va dir en el debat de l'any 2010, i el porto aquí, farem una transició que ha de fer grans consensos interiors. I és evident que si han de ser grans consensos, un partit com el Partit dels Socialistes hi ha de ser. I a més diu que convoca eleccions anticipades per una majoria excepcional. Se'n recorda vostè del debat de política general? Doncs molt bé, fa uns mesos, per al dret a decidir, comptaven entre Convergència i Unió, Esquerra Republicana, Iniciativa i Solidaritat amb 86 diputats. Vostè sabia que no eren suficients i va convocar les eleccions per aquesta gran majoria excepcional que el país necessitava. Aquesta gran majoria excepcional que avui aprovarà aquesta declaració són 87 diputats. Un mes. Hem paralitzat el país, no hem aprovat pressupostos, hem estat aquí traslladant un missatge d'indefinició i d'inseguretat per un diputat més per al dret a decidir. I mirin, el procés que avui alguns volen iniciar és un procés que pot determinar el futur del país, el futur de les nostres generacions. I vostès aprovaran avui una proposta de resolució, això sí, sota el guió d'Esquerra Republicana, que és qui mana a l'ombra, una resolució que té menys consens que la modificació o l'aprovació, en aquest cas, de la llei electoral i que té menys consens que la reforma de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Vostès, que necessitaven aquests 90 diputats, avui aprovaran això amb 87. I avui faran una declaració unilateral per iniciar el trencament amb Espanya i generaran la gran incertesa a tot Catalunya i a la resta d'Espanya. A més, no cal que busquin en el dret internacional. Jo crec, clar, que parlar de la paraula democràcia vostès, sense tenir el suport legal i la legitimitat legal, està molt bé i tots podem parlar. Fins i tot hi ha molts països arreu del món que també utilitzen aquesta mateixa paraula. Però busquin en el dret internacional un marc jurídic que legitimi el dret de secessió i, a més, quan estem en els millors moments de la nostra història d'autogovern. És veritat que tenim que millorar coses amb la nostra relació amb Espanya, és ben cert, però també és veritat que no es pot fer des de la trencadissa, des de la divisió i des de l'enfrontament. No trobaran a Europa cap més simpatia que la dels euroescèptics i la construcció europea es basa en la lògica d'aconseguir una unió cada vegada més estreta entre els estats europeus i no a través de crear fronteres, no a través de trencar segles de convivència i projectes compartits. Reitero,
No es pot contraposar democràcia amb legalitat. La legitimitat democràtica es basa en la legalitat democràtica. Senyor president, invocar la voluntat d'una suposada majoria en contra del dret és apartar-se del model europeu de democràcia constitucional. I això ja li va dir el mateix president de la Comissió, Durão Barroso, la vicepresidenta i comissària de Justícia, senyora Reding, o experts en dret europeu tan prestigiosos com el catedràtic de la Universitat de Nova York, Joseph Weiler, o intel·lectuals de la talla d'Alan Ming. Els catalans tenen dret a saber els costos que suposaria aquest dret a decidir, que és sortir d'Espanya i sortir d'Europa. A més, això suposa també costos per la nostra economia i riscos per les nostres empreses, a més de riscos a les possibles inversions. En el seu deliri independentista i després de la rebolcada del 25 de novembre, Convergència, desgraciadament, ha assumit el programa econòmic d'Esquerra Republicana. L'economia no és la seva prioritat. Avui estem parlant de la prioritat del dret a decidir per la independència, no pas de treure els catalans de la crisi. Nosaltres sabem que per vostès la construcció nacional està per sobre de tot, també per sobre de la prioritat del país. Però nosaltres el que estem demanant és allò que també demanen els empresaris catalans i gran part de la societat catalana. Fins i tot un estudi de la Caixa sobre economia catalana, per tal d'evitar el xoc de trens, així ho deia, evitar inestabilitat i treballar plegats per aconseguir un nou model de finançament. Senyores i senyors, el senyor Mas ha rebutjat tot això. El senyor Mas ha començat un camí cap a la nada, un camí que l'està deixant sol, un camí que està fent fins i tot que hi hagi esquerdes a la seva pròpia federació. El govern s'ha dedicat a treballar per treure'ns de la crisi i no a trencar la convivència. Vostè el que aconsegueix avui és dividir aquest Parlament i dividir el poble de Catalunya. Jo haig de dir-los que aquest procés de trencament que vostès inicien i de ruptura d'Espanya no sabem com acabarà. Espero que acabi en el marc de la legalitat, amb el compliment de la Constitució i amb el compliment de les regles del joc democràtic que ens hem dotat. Però el que sí que haig de dir-li és que vostès ja han aconseguit dividir a la societat catalana. Ahir li deia vostè al senyor Navarro que no estigués en el lloc equivocat. És que ara es veu que hi ha un lloc per bons i altre per dolents. Si no estem al seu cantó, estem equivocats, perquè vostès tenen la raó, que és la raó del poble de Catalunya. Vostè, a més, ens vol establir en dos bàndols. El bàndol dels catalans bons, que estan a favor del dret a decidir, i el bàndol dels catalans que no ho som. Miri, fins i tot, haig de dir-li que el Partit Popular, en l'únic bàndol que està, és en el de la convivència, en el de la legitimitat democràtica i en el dels tràmits constitucionals. Haig de dir-li, a més, que vostè ha actuat de manera covard, perquè si vostè hagués volgut, a través dels mecanismes constitucionals, exercir la modificació de la Constitució, hauria fet el que va fer el senyor Ibarretxe i hauria anat a modificar el que té que modificar amb les majories que les té que fer. Saben què succeeix? Que com allà no té les majories que ell vol, llavors ja no li serveixen. Com no li serveix la legalitat espanyola al senyor Junqueras. Aquesta és la democràcia? Escollir la cambra a la que vull anar, escollir la legalitat que vull tenir? També els catalans escolliran quines lleis volen que se'ls apliqui i quines altres que no? Perquè si vostès, que han de donar exemple, escolleixen, aquí escolleix tothom. No, el sistema democràtic i l'estat de dret és per tothom i és per complir-lo. Jo, per tant, li demano al Partit Socialista de Catalunya que prengui bona nota del que ha fet. No es pot estar a un cantó i a l'altre. Vostès han perdut molt de temps i no sé què és el que faran definitivament i majoritàriament avui. Ho veurem. Però haig de dir-los que quan la concòrdia i la convivència està en joc, una abstenció hagués estat covard. I aquí hem de donar tot per la convivència i per la pluralitat de la majoria dels catalans. Benvinguts al costat del Partit Popular, mal que els pesi, perquè aquest és el seu costat i ja ho haurien d'haver sabut des de fa molt de temps. Crec que, a més, senyores i senyors, diputats i diputades,
que la millor manera de sentir-me espanyola és sentir-me catalana. I per això, com crec que Catalunya té el millor i major marc d'autogovern de la seva història. Aquí no es pot ara estar al marge de les nostres competències. Aquí no podem aprovar una moneda diferent de l'euro, no podem modificar la política agrària, no podem decidir si sortim de la Unió Europea, perquè no forma part de les nostres competències. I això, què passa si vostès ho portessin aquí? També dirien que és democràcia? Perquè aquest Parlament ho legitimaria? Aquest Parlament té unes competències i les ha d'exercir de manera exemplar. I és el que vostès avui s'estan excedint. Intentar modificar la Constitució per la porta del darrere i intentar, a més, confondre el poble de Catalunya a través de la trampa del dret a decidir. Senyora diputada, d'anar acabant. Vaig acabant, senyora presidenta. Permeti'm que m'adreci als diputats d'Unió Democràtica. Sí. Senyores i senyors diputats, jo els demano, no per benefici del Partit Popular, sinó per benefici del poble de Catalunya, que actuïn amb sentit comú, que actuïn amb seny. Crec que els sona això. Els 13 diputats d'Unió tenen avui l'oportunitat de no donar l'aval al separatisme i al camí que s'inicia avui aquí. Per cert, el seu cap de files està ara a Xile presidint la Comissió Bilateral Espanya-Xile. Fixis vostès, i vostès aquí intentant aprovar la separació de Catalunya de la resta d'Espanya. Home, jo els demano que actuïn d'una altra manera. Senyora diputada, ha d'anar acabant, sisplau. Acabo, senyora presidenta. Senyores i senyors, és possible afrontar els problemes. És possible fer-ho sense trencadisses i sense divisions. És possible fer-ho a través d'un millor finançament. Però d'aquí uns moments s'aprovarà un engany en aquest Parlament. Un engany en el que es diu, a més, que es garanteix escrupolosament a totes les forces polítiques i l'objectivitat d'aquest procés. Vostès no volen el dret a decidir, volen que els catalans diguin que sí a la independència. I jo no trobo garantida, en aquest cas, el dret als que diem o als que volem que no es digui la independència. Nosaltres liderarem el no a la independència. Sempre ho hem fet i ho farem. Liderarem la convivència i la pluralitat i no participarem d'aquest engany. Creiem que el millor pacte és el pacte de la concòrdia, és el pacte de la pluralitat, és el pacte que no divideixi a Catalunya. I senyor Mas, poder aquesta legislatura a partir del dia d'avui té data de caducitat. És molt probable, amb la data de la consulta. Però haig de dir-li, amb aquesta data de caducitat no es pot arriscar el futur de les generacions en els que molts i molts dels nostres pares s'han deixat la pell per construir la Catalunya de tots, la Catalunya que vol seguir sent Espanya. Moltes gràcies. Joder.